una guspira i s'encenen les flames de l'infern. És l'acte de foc que els Diables de la Roca del Vallès han protagonitzat a la Festa Major de Sant Agnès de Malanyanes, acompanyats per l'inseparable so dels Tabalers de la Roca. Tant per un grup com per l'altre, l'ocasió ha estat especial, malgrat que el format hagi estat estàtic seguint les directrius del Procicat a causa de la pandèmia. La veritat és que molt contents, perquè feia el temps que no tocàvem, estàvem parats, no fèiem res, i el sentir la notícia de poder tocar avui a Sant Agnès és un orgull per tots, perquè estàvem molt cansats de no tocar i tot això, i avui estem aquí i bastant contents tots, la veritat. Després de no venir des de molts anys i això, estem veient que abans de començar hi ha força gent ja per veure'ns això. Després d'un any de confinament, de Covid i això, pues amb ganes perquè podem tornar a sortir, que la gent ens vegi i això, però esperant que el Procicat comenci a avançar i això i puguem sortir pel carrer, com fèiem abans. Malgrat que l'espectacle hagi estat en format estàtic i més reduït respecte a altres edicions, sí ha estat possible veure tant els adults com els infants de la colla de Diables esgrimir plegats les seves forques. En conjunt, un espectacle que ha fet les delícies dels assistents, entre els quals una lluna quasi plena que des del cel veia com cremava l'infern.